molt contenta, molt satisfeta del que hem fet i jo diria que esperançada amb el que ara ens queda per fer. No volem acceptar el que ha dit el Tribunal Constitucional. Jo crec que això és una cosa molt, molt clara i molt majoritària. Vull dir que el clam a la manifestació va ser això, claríssim. Ja sé que a la manifestació no hi havia tots els catalans, però crec que la manifestació va ser una representació molt ampla de la gran, gran majoria dels catalans. Per tant, jo crec que això, que la feina forta, la feina complicada, la feina responsable ara la tenen els polítics, que han de fer política, de fet han de fer política com ells volien, com ells havien acordat. No? Senyors espanyols, molts de vostès són de... Senyors i senyores, molts de vostès sou demòcrates, per tant heu de respectar la voluntat dels catalans. L'altre dia era el nostre company de junta, l'Isidor Marí, que deia: en democràcia és impossible que algú decideixi quina és la nacionalitat d'un altre. No? Aquí el que fa el Tribunal Constitucional és imposar a uns ciutadans la nacionalitat. Escolti, no, no, som nosaltres que hem decidit que som una nació i que ens sentim nacionals catalans, no és vostè des de fora que ens ha de dir quina és la nostra nacionalitat. Vist ara, o inclús vist des d'aquells moments, hi havia una cosa claríssima, que és que tothom que estava en aquesta olla a pressió, com tu dius, volia ser la manifestació. És a dir, que això per mi és molt positiu. En cap moment es va dir, doncs, escolteu, feu-ho, no? No hi volem ser o ens anirem pel nostre compte, sinó que hi havia aquesta voluntat d'anar tots junts. I aquesta voluntat d'anar tots junts, doncs, va provocar certes dificultats formals, que jo diria que l'important és l'anècdota. Aquí també parafrasejo un altre dels nostres companys, el nostre vicepresident Vicent Sánchez, no? Que ell deia, escolteu, l'important no és la capçalera, l'important és tota la gent que anirà al darrere de la capçalera. I ara que sabem que hi va anar tantíssima gent al darrere de la capçalera, això és l'important. Va ser ocupada i va ser, com has dit, diluïda. Tu has dit amb un aire simpàtic i té una lectura simpàtica, això, escolteu, no discutiu tant, que la realitat, les bases són més fortes. Té una lectura potser no tan simpàtica, de que som poc disciplinats, no? I de que no respectem els acords. Si s'havia acordat d'una determinada manera, s'havia de respectar i s'havia de cuidar. Ho dic perquè aquesta ocupació, una mica com les ocupacions en general, va dificultar el bon funcionament, la bona marxa de la manifestació i va posar a prova la paciència de tots els que hi érem, que molt bé, doncs vam fer una pràctica de paciència, però hauria pogut també desesperar, hauria pogut crispar, no va ser, va estar bé, però jo penso que la lliçó que anem de treure és, jo no recomanaria que sempre es fessin aquestes pràctiques d'ocupar el davant de la manifestació. Aquestes pressions, doncs, bueno, aquestes tensions fan patir, però suposo que van amb la feina. Els polítics fan la seva feina, la societat civil fem la nostra feina. Òmnium ens vam erigir d'una manera una mica, no sé, de fet valenta, no? Ja fa més d'un any, en ser els coordinadors, els aglutinadors, els organitzadors d'aquesta protesta i, per tant, sabíem que això, doncs, podia tenir unes certes dificultats i que en algun moment les dificultats es plasmarien en Òmnium, no? Òmnium pensa que es deu sobretot als seus socis, eh? Per tant, va haver un moment que nosaltres també vam intentar escoltar i comprendre què volien els nostres socis i, doncs, vam veure que els socis ens demanaven una actitud de fermesa, que és la que vam prendre. Doncs de pertany a un país que m'estimo molt i que val la pena ser català, val la pena ser català, no és fàcil, eh? És un país que té més dificultats que la majoria dels països del nostre entorn. Hi ha països que passen, que tenen dificultats més grosses, però entre els països rics, desenvolupats, doncs tenim dificultats, però que val la pena, que som molts, no? I després també, jo, per mi l'experiència
molt, molt important és la convivència amb tot l'equip d'Òmnium. La junta directiva d'Òmnium, els socis d'Òmnium, els professionals que treballen a Òmnium, els presidents de les seus, vull dir que aquest dematí encara he rebut una telefonada, el president de Solsona, vull dir, aquesta comunió de la gran família que és Òmnium, perquè som 21.000 socis, aquesta jo penso que és una riquesa molt gran i que ens en queda, ara parlo d'Òmnium perquè és el que em toca de més a prop, jo crec que ens queda aquesta responsabilitat molt gran. I potser està bé que aquest repte l'agafi algú com Òmnium que no és en si mateix molt important, no? O sigui que és molt clar que Òmnium està al servei. O sigui, Òmnium no n'ha de treure res d'això. O sigui, Òmnium no va a les eleccions, Òmnium no busca reconeixements, i això ens dona molta llibertat i també això ens dona aquesta capacitat de relacionar-nos amb els altres que legítimament busquen vots, que legítimament busquen altre tipus de reconeixement. La centralitat està canviant, per això hi ha institucions com Òmnium, per això hi ha partits polítics, per això hi ha entitats que treballen per fer moure la centralitat, i moure la centralitat vol dir convèncer més i més ciutadans d'una determinada idea. Jo crec que sí, i crec que des del dissabte la centralitat s'ha mogut substancialment, i això ho hem de tenir en compte. Com saps, Òmnium som molt prudents pel que fa a la nostra posició sobre el grau de sobiranisme. Òmnium com a entitat no s'ha declarat mai independentista, perquè sabem que entre els nostres socis n'hi ha que ho són i n'hi ha que no ho són. Però aquest nostre debat sobre el grau de sobirania que volem pel nostre país, doncs ha fet passos, i n'ha fet passos aquests darrers dies. I bueno, el debat està obert i veurem què diuen i què diem. Sí, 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 esclar, jo dic, no busquem vots, però la nostra festa, la nostra il·lusió és que hi hagi persones que s'apuntin i diguin vull ser soci d'Òmnium. N'estem rebent més del que és normal aquestes últimes dues setmanes. Sí, sí, això és una alegria. Sí. Per tant, tenim premi també, sí que tenim premi. És difícil donar consells als polítics, però jo crec que els polítics han de haver escoltat el que els hi hem demanat i actuar en conseqüència. És que a mi no se m'acudeix gaire més cosa que desobeir a la sentència del Tribunal Constitucional i obeir a la voluntat del poble de Catalunya. Però això sí que t'ho dic així parlant, no de cap manera estic dient que Òmnium recomana això, però la meva capacitat d'imaginació no va gaire més lluny o més a prop. És difícil, vull dir, ens han posat, el Tribunal Constitucional ha posat a la política catalana en una situació molt bastant de dilema, no hi ha trilema ni quadrilema. Ara els polítics sempre saben trobar fórmules que són ni blanc ni negre dins dels matisos dels grisos, i els ciutadans, si la fórmula és satisfactòria, l'acceptaran, però els ciutadans jo crec que ara som exigents, i aquí Òmnium serà exigent. No, estan molt ocupats i tenen, suposo, contactes més interessants per ells. No. L'han telefonada? No. De fet, jo vaig telefonar perquè l'altre dia en la manifestació el senyor Duran Lleida em va dir vaig trucar i no em vas contestar. I, bueno, amb l'embolic de trucades aquests dies, i jo li he trucat i, de fet, no tenia res especial a dir-me. O sigui, l'única trucada que he fet ha estat aquesta, amb polítics. Jo saps què penso? O sigui, em costa donar-te una resposta com a presidenta d'Òmnium, però com a persona que observa la realitat, aquests dies pensava, si jo fos una persona que ve de lluny i observés això des de fora, no? O si això no passés al meu país sinó en un altre país, creuria que sí, creuria que aquí està començant un procés molt important, i aquesta, a vegades, no, que es diu el president, quin president de la Generalitat serà el Bolívar de Catalunya,
Doncs l'altre dia quan veia el senyor Montilla desfilant davant de tota aquella quantitat de gent que dèiem tot el que dèiem, pensava, bueno, potser sí que és el Bolívar. I jo com a catalana m'agafa com una mena de cangueli, i no m'atreveixo com a formular-ho, però si vingués una persona d'un país molt llunyà i vegés el que està passant, la resposta a la teva pregunta seria realment el nou Parlament de Catalunya té aquest encàrrec. El nou i l'actual, l'actual encara hi és. L'actual encara hi és. Clar, aquests dies molta gent ha recordat les manifestacions del moment de la transició, i en aquell moment hi va haver una frase famosíssima i molt lúcida de Jordi Carbonell, no?, que ens va dir que la prudència no ens faci traïdors. Aquest és el tema. Hem de ser molt prudents per, sobretot, evitar la fractura social. No la volem, no la vol ningú, però la por a la fractura no ens ha de fer traïdors a l'ambició del nostre país. I jo penso que quan es parla de fractura social es diu aquesta part de la població que té arrels no catalanes. A veure, aquí som tots catalans, aquest és el nostre repte. Vull dir, no hem de creure que hi ha una part de la població que no voldrà apuntar-se a l'aventura de construir un nou país o una nova pàtria, no? Penso que no hem de subvalorar els nostres conciutadans i tampoc hem de subvalorar la nostra capacitat d'atraure cap a aquesta aventura. De fet, viure en un país a mig fer, que és el que som nosaltres, té uns costats estimulants. Sí. Per darrere o bastant per davant, perquè això ho han fet d'una manera ben descarada. Jo crec que és molt greu el que està passant. Robar les finances d'un país és una manera molt, molt forta de fer malbé aquest país. Aquí juguen tot de coses. La característica de les caixes, són víctimes de la seva pròpia història. Jo ara diria, elles van començar a comportar-se com bancs, no? I ara, en el seu pecat, troben la seva penitència. I aquí, per una banda, hi ha aquest canvi de qualitat, el voler-se fer grosses i grosses i trepitjar el terreny de tothom. Esclar, ha arribat un moment que sobren oficines i sobre personal, i després ja, aprofitant que la situació no és la òptima, doncs ve l'autoritat espanyola a dir ara nosaltres us ho arreglem, i ho arreglem a l'espanyola, no a la catalana. És greu, és molt greu, jo crec que sí, que és molt greu. Ens estan donant un cop molt fort a la catalanitat de les finances, és clar. Veiem la part política que ens, per dir d'alguna manera, ens prenen el finançament públic, i a vegades oblidem la part privada que ens prenen el control, el bon funcionament en català del finançament privat. Sí, aquí tenim dos flancs crucials en un moment de dificultat econòmica. Per sortir de la crisi necessitem finançament públic i finançament privat. Per tant, el paper de les caixes, que fan de finançament, de que recullen l'estalvi i el canalitzen cap a la inversió, és molt important. Sí, jo crec que això és greu, ens estan limitant la capacitat de sortir de la crisi tal com correspon a una economia industrial, que el conjunt de l'economia espanyola té una lògica diferent, perquè són molt menys industrials, són molt més financers i de grans empreses. Aquí ens basem moltíssim en la petita empresa exportadora, i perdre el control de la finança, del finançament d'aquesta activitat econòmica és molt greu. De fet, el Banc d'Espanya, contràriament a aquestes veus que ens diuen moment de la globalització, les unitats grans, escolteu, ara en moltes coses mana el Banc Central Europeu, el Banc Central, que és l'autoritat monetària a Europa. El Banc d'Espanya, doncs, vol recuperar poder, i el recupera allà on pot, el recupera aquí, i és un terreny en el que no li tocaria manar. Qui sap millor que les pròpies entitats financeres catalanes amb qui els hi convé estar o no estar, i quin és el llindar, no?
la dimensió que és la que els hi correspon. No és l'autoritat del Banc d'Espanya la que ha de decidir. A més, hi ha massa elements per sospitar que la decisió del Banc d'Espanya no serà estrictament una decisió econòmica o financera, sinó que és una decisió en la vista a articular doncs, la unitat d'Espanya. No? O sigui que aquí tornem al començament de la nostra conversa. No? Es pot treballar per la unitat d'Espanya o es pot treballar per la unitat d'Europa, dins de la qual hi haurà una unitat política i econòmica que es diu Catalunya. Aquest és el tema. I el Banc d'Espanya està actuant en contra d'aquesta possibilitat de que hi hagi una unitat política o financera, si tu vols, en el gran conglomerat que és Europa.